davant del Teatre Principal s'han manifestat treballadors i membres de la plataforma que aposta per la continuïtat de la ràdio i televisió de Mallorca. Després d'aquesta primera protesta, la plataforma, integrada per sindicats i associacions, prepara un calendari de mobilitzacions. Els col·lectius mobilitzats volen lluitar contra la decisió del Consell de tancar l'ens públic. Així, reclamen la seva continuïtat per l'interès públic, per la defensa de la llengua i també dels llocs de feina dels 117 treballadors.